Bon dia! Avui us vinc a explicar la història de la Ruth. La Ruth es va despertar un dia i va anar a la dutxa. Es va dutxar amb una aigua a la temperatura perfecta i després de dutxar-se va anar a esmorzar. Va esmorzar unes torrades amb melmelada i després se'n va anar cap a l'escola. A l'escola van fer classe de català, va fer classe també de música, on va aprendre a tocar una cançó amb la flauta. Després va sortir al pati i al pati va estar jugant amb les seves amigues. Després del pati va anar a dinar i quan estava dinant va menjar macarrons, que li encanten els macarrons a la Ruth. I després a la tarda se'n va anar cap a casa i quan va arribar a casa va trobar una carta amb el seu nom i que deia: "Escolta, Ruth, ves molt en compte, t'estan vigilant." La Ruth va quedar flipada amb aquella carta. Allò era una amenaça real. Només hi havia una petita pista a darrere de la carta. Suficient, gràcies. Crec que amb aquesta part de la història en tenim prou per seguir parlant. Vale, ja te pots anar. Vinga, hasta luego. Molt bé, què acaba de passar aquí? Segurament, al principi d'aquest conte us devíeu estar a punt de morir de l'avorriment, de vinga ja, per favor, però què és aquesta història insuportable? Però cap al final hi ha hagut un petit canvi, hi ha hagut un conflicte. I avui és del que volem parlar, dels conflictes per crear històries. I què són els conflictes? No. No estic parlant ni de problemes, ni de baralles, ni de discussions. Aquí parlem dels conflictes com a un concepte artístic que ens serveixen per explicar una història. A veure, ens hem d'imaginar la vida com si fos una molla. Una molla, si la deixem allà, està ben tranquil·la, allà plegadeta... Ara, si ve algú i l'estira, la molla es tensa i queda amb una sensació com de... I quan la deixem anar, torna al seu estat com està còmode. Ara, us podeu imaginar una molla que mai ningú l'estiri? Pobra, quina vida més avorrida. Doncs a les persones ens passa una mica igual. Ens passem la vida creant tensions per després poder-la resoldre i dir: ai, quin gustito. Saps què vull dir? Això vol dir que ens agradin els problemes? No, jo no estic dient això. No, transgiverseu les meves paraules. Poso algun exemple de què em refereixo. Quanta gent de vosaltres, quan anem a l'escola, no heu dit mai lo típic de vaya palaza, tio, a l'escola? Segur que la majoria. Però molta gent d'aquesta, m'hi jugo el que sigui, té ganes d'anar a l'escola ja, perquè això d'estar sempre tancat a casa tants dies se li comença a fer pesat. Ens ve de gust que algú ens estiri la molla, que és anar a l'escola, per sentir el plaer de que la deixin anar, que és quedar-nos a casa descansant. Això, aquest fet d'estirar la molla, se li diu crear tensió. No atenció, tensió, crear tensió. I és el contrari que el repòs. O sigui que tenim la tensió, mal rollito, i el repòs. Oh yeah! Ens passa amb la majoria de situacions. Per exemple, amb la música. Si jo toco això, per exemple, tu estàs pensant: per favor, quin avorriment, tota l'estona en repòs. No té gràcia. En canvi, si jo, per exemple, toco algú tan tonto com això, hi ha una part del teu cervell que està dient: no, així no pots acabar, I dius: ara sí, gràcies. Això que ha passat és perquè hem creat tensió i el nostre cap necessita que es resolgui. Volem tornar al repòs, però igual que si tu et passes el dia dormint, arriba un punt que ja no tens son, doncs el nostre cervell necessita l'atenció per poder desitjar repòs. Si no ens donen tensió, si no estiren la molla, la veritat és que no prestem gaire interès. A veure, recordeu que estic parlant des d'un punt de vista artístic, Artístic! En la majoria de situacions de la nostra vida, el repòs és positiu i no ens fa falta l'atenció. Al revés, hem de procurar viure amb repòs,
una vida tranquil·la, pausada, respirada, zen. Sentir com flueix l'aire a través dels... Però amb l'art és diferent. Volem gresca, volem xitxa, volem tensió. A veure, imagineu-vos que us dic, ahir vaig anar a sopar a un restaurant i em vaig menjar un plat de sopa. O sigui, tu et quedaries del pal. Vale, ok. I? No t'importa la meva sopa, ni el meu restaurant. O sigui, no t'importa la meva vida. Però, si et dic, ahir vaig anar a un restaurant i quan m'estaven a punt de portar la sopa, va frenar una ambulància davant del restaurant i van entrar 5 metges cridant «Tothom pareu de menjar!» Això ja és diferent. Hi ha una part del teu cap que diu ostres, i què va passar després? Això és perquè hem creat un conflicte. Si teniu germans o germanes petites, estic segur que algun cop us heu quedat enganxats mirant un episodi dels seus dibuixos animats. Encara que siguin dibuixos per nens de 3 anys, Primer de tot posaré el peixet en aquest pot. Buidaré la peixera. Per què? Doncs perquè aquells dibuixos, encara que siguin per nens molt petits, desperten una situació de tensió, un conflicte que nosaltres necessitem saber com es resol. I aquesta és la clau per pensar una bona història. Bé, almenys una història que enganxi. La clau és pensar un bon conflicte. Quan pensem un conflicte, li estem donant un objectiu al nostre personatge, li estem donant un problema a resoldre. I la persona que està llegint se li desperta l'interès per saber si el nostre protagonista aconseguirà o no solucionar el seu problema. I com més complicat entre cometes, sigui el conflicte, normalment més interès genera. Per exemple, si jo penso una història en la que un nen surt de casa i quan arriba al carrer s'adona que no porta les sabates cordades, doncs, home, què vols que et digui? És un conflicte que enganxa poc, perquè tu diries, però bé, corda les bambes i ja està, no? Artístic, i tindria raó, o sigui, és un conflicte molt poquet. Si, en canvi, penso la història d'una nena que treballa passejant el gos de la seva tieta i que un dia sortint a voltar el gos, just quan arriba el pipicant, arriba una nau d'ovnis que se li emporta el gos i li canvia per una ovella, per molt surrealista que sigui, aquest conflicte ja és una miqueta més fort, perquè aquesta nena ha de tornar a casa de la seva tieta sense el seu gos i li ha d'aconseguir explicar què li ha passat sabent que ningú se la creurà. Llavors, aquí hi ha més cosa. Tampoc és un conflicte supergran, però almenys ja despertes pensant, ostres, com s'ho farà el personatge per aconseguir solucionar-lo? És per això que els spoilers són tan dolents. Segur que heu sentit parlar dels spoilers. Bàsicament és dir-li a algú com acaba una pel·li o una sèrie. Els spoilers són molt dolents perquè el que fa és que la persona que rep l'espoiler no pugui gaudir de la tensió, perquè tu li estàs dient tranquil que al final no es mor. Pues vaja, pues llavors ja no gaudeixo de la tensió aquesta, perquè ja m'ha set al final. Ara, atenció! Hem de vigilar amb els conflictes que plantegem, perquè si hi ha alguna cosa que a un lector li fa quasi més ràbia que els spoilers és quan hi ha un conflicte que no es resol. Quan ens volem flipar i dir, mira, el meu conflicte serà que surto al carrer, venen 38 ovnis, segresten la meva família i després què? O sigui, si no aconseguim resoldre aquest conflicte... Oh, no! Fatal. O sigui, l'espectador o el lector o qui sigui se sentirà enganyat. O sigui, que hem de trobar un equilibri entre pensar conflictes guais i que despertin interès i que aquests conflictes puguem després resoldre'ls. Però això és per quan volem fer una novel·la o una cosa molt llarga. Per la tasca que us demanem aquesta setmana, us animem a que deixeu volar la imaginació tant com vulgueu, encara que després aquest conflicte no el sapiguéssiu resoldre. No importa. Què us proposem des de Català, Biblioteca i Cine? Us proposem que penseu situacions i conflictes que creieu que puguin generar interès,
com per després, a través d'ells, crear una història. Ens els podeu enviar per e-mail, escrits. Us podeu gravar un vídeo explicant-los. Podeu gravar un àudio. La forma de fer-nos arribar a aquests conflictes la decidiu vosaltres. I penseu que no cal que siguin conflictes superllargs a una pàgina, Mira, posaré un exemple de conflicte que serviria perfecte per aquesta activitat. Vaig a comprar i quan hi he arribat allà per pagar i he passat tot el carro, que he estat com un quart d'hora passant articles perquè he comprat moltíssim, he fet 10 minuts de cua darrere meu de gent esperant-se, i al moment de pagar veig que m'he deixat la cartera a casa. Aquests podrien ser exemples, però és que n'hi ha 10.000, i la gràcia és que vosaltres l'únic que heu de fer és deixar volar la imaginació i qualsevol conflicte que penseu que podria generar una història, apuntar-lo. Us animeu? Pensem entre tots i totes uns quants conflictes per començar a treballar sobre una història?